Benvinguda, Ípia. Això que veus són uns troncs pins vermells tallats un a un a les geleres del Pallars durant l'hivern. Per nosaltres, els reiers, aquests troncs són el nostre ofici, la nostra casa. Veus? Aquesta fusta que avui trepitgem servirà per construir els vaixells que viatjaran a Amèrica, per aguantar els sostres de les noves cases de Barcelona o per apuntalar les mines de carbó. Compte, Ípia, això es mou més del que sembla. Ja ho noto, ja. Tot està lligat a anguncis, branques de bedoll que escalfem i retorcem, fins que es tornen dures però prou flexibles per aguantar els cops. Tots aquells dos rais que ens segueixen són en Cisco i en Jaumet. En aquest ofici, si vas sol, estàs mort. Si nosaltres piquem contra una penya, ells pararan a la riba i ens llançaran cordes. I si són ells els que tenen problemes, serem nosaltres els que ens haurem de jugar la pell. Bueno, heu vist avui l'aigua com baixava de fosca? Els antics deien que en aquelles coves hi viuen els minairons, uns éssers diminuts que si els hi trobes feina et fan ric, però si els fas enfadar et giren el rai i se'n passen la fusta. En Jaumet ha caigut a l'aigua! Deixen el rem del darrere i prepara la corda, ràpid! Ja la tinc! Aguanteu! Estirem el rem! Havien salvat en Jaumet de miracle, però els rius s'han portat molts amics al llarg dels anys. Algun dia el nostre esforç s'esborrarà com l'escuma de l'aigua. No us oblidaran mai. Us convertireu en història de Catalunya i reconeixeran la vostra labor com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat per la UNESCO.